La normativa municipal de Cadaqués, establerta l'any 1986, ha generat una situació conflictiva al municipi. Aquesta normativa prohibeix la instal·lació de plaques solars per tal de preservar l'estètica del paisatge, impedint als veïns apostar per l'autoconsum energètic. Davant dels elevats costos de l'energia i la necessitat de trobar alternatives sostenibles, els veïns expressen la seva preocupació i demanen solucions per a aquesta problemàtica. La prohibició general de les plaques solars a Cadaqués afecta tot el poble, generant descontentament entre els veïns. Mentre s'estudien les alternatives per resoldre aquesta situació, alguns experts en energies renovables assenyalen que és important per als ajuntaments reduir la dependència energètica exterior i fomentar l'ús de fonts d'energia verda. A Cadaqués s'ha donat prioritat a l'estètica del municipi per sobre de l'eficiència energètica i la reducció de la dependència externa. Es plantegen possibles solucions com l'ús de sistemes discrets que s'integrin de manera arquitectònica al paisatge, com panells solars de colors similars a les teules tradicionals de Cadaqués. La prohibició de les plaques solars a Cadaqués genera controvèrsia entre els veïns que busquen alternatives per l'autoconsum energètic. L'Ajuntament ja està treballant una nova normativa per trobar un equilibri entre l'estètica del municipi i la promoció de l'energia renovable, mentre que els veïns expressen la seva preocupació pel bloqueig de les energies renovables i demanen solucions que permetin un desenvolupament sostenible del municipi.